Bona vesprada a tots i a totes. Benvinguts, benvingudes a aquesta aula magna del Centre Cultural de la Nau de la Universitat de València. Gràcies especialment per vindre en un dia com aquest, que sempre és d'agrair l'esforç, però jo crec que el tema no sols és d'importància, sinó que paga la pena, especialment per les veus que avui anem a escoltar, veus importants i significatives dins d'aquesta temàtica que és debat, que està vinculada, relacionada de manera molt estreta amb l'exposició dedicada al llibre que a la dècada dels anys 70 del segle XX va escriure Sanchis Warner, dedicada a aquest llibre a la ciutat de València. Aquesta taula redona dedicada als moviments socials i del feminisme a la València dels anys 70 és un debat que permet d'alguna manera atorgar una mirada més polièdrica, més complexa, al voltant d'una ciutat i que permet d'alguna manera també parlar d'altres qüestions a banda de les dinàmiques urbanes, de les dinàmiques d'una ciutat que es construís evidentment a colp de percepció, de mirada, de manera d'entendre l'urbanisme d'una ciutat, però que calia també reflexionar al voltant de quins van ser els moviments socials i com el feminisme va tindre un paper important en la construcció d'una societat que començava a canviar, a transformar-se, sempre des de la lluita activa de moltes persones a les quals hem d'estar absolutament agraïdes les persones i les dones de la nostra generació. I per això volia donar les gràcies a totes les persones que avui estan ací presents a la taula, que a continuació presentarà el professor Josep Vicent Boira, qui també farà de moderador del debat. Agrair en primer lloc a Carmen Aranegui, com sabeu, catedràtica d'Arqueologia de la Universitat de València, una persona que ha estat sempre un referent per a les dones, sobretot no sols en l'àmbit acadèmic investigador, sinó en la lluita per la defensa de les dones. Gràcies també per la seva assistència a Isabel, a Maribel, nosaltres li diem Maribel Moran, companya, amiga, professora d'Història Moderna de la Facultat de Geografia i Història, també professora i investigadora de l'Institut de la Dona de la nostra universitat i que també va ser vicerectora, la primera dona vicerectora de la nostra universitat. Gràcies a l'arquitecte també Carles Dols per la seva assistència i moltíssimes gràcies a Maria José Broseta de la Federació d'Associacions Veïnals de València per la seva assistència a aquest debat, que espero que siga molt interessant, però que sobretot ens oferirà una manera més propera, més personal, més humanista de mirar, pensar i viure les nostres ciutats. Moltes gràcies. Moltes gràcies, vicerectora. Gràcies a tots vostès per haver vingut avui a aquesta segona taula redona. Ja en tinguérem una fa uns dies. Crec que com que se prorroga l'exposició, i això si no ho sabeu vos ho dic, fins al dia 23 d'abril, igual preparem alguna altra cosa per a fer-la, vist que crec que pot ser interessant reflexionar sobre alguns temes que sovint passen desapercebuts o que han estat oblidats quan es parla de les dinàmiques urbanes. Les dinàmiques urbanes solen abordar-se des del punt de vista de la morfologia de les ciutats, dels plans, dels projectes, fins i tot l'exposició d'alguna manera parla bàsicament sobre la ciutat del 72 des d'aquest punt de vista. També és veritat que fem esment a l'avantguarda artística de com ja joves generacions trencaven aquella València oficialista de finals dels 60, principis dels 70,
preparant l'eclosió política, perquè moltes vegades no n'hi ha una exacta correspondència entre la transició política i la transició d'altres vessants de la vida, no? I en aquest cas s'havia produït ja una certa transició abans. Parlant amb els protagonistes d'aquesta taula, crec que això també amb les protagonistes i amb el protagonista d'aquesta taula també va aparèixer d'alguna manera. És a dir, que ja a finals dels 60, principis dels 70, sobretot, s'estaven produint uns canvis que després potser eclosionaran més tard, però que ja s'estaven donant en aquells moments. I per això la taula d'avui vol dedicar-se a dues perspectives entrellaçades, perquè estan realment entrellaçades. Maria José Broseta me deia, jo no vull parlar només de moviments socials, vull parlar també de les dones, perquè les dues coses d'alguna manera estaven entrellaçades. Te'n recordes quan m'ho digueres? Per tant, dues perspectives entrellaçades que sovint s'obliden quan es parla de les dinàmiques urbanes, que és el paper de les dones a l'acadèmia, a la universitat mateixa, en aquesta mateixa casa, el paper de les dones en la política, en la ciutat d'aquells anys i els moviments socials i veïnals. Com se podia fer oposició o com se podia fer moviments socials en el franquisme, com es podia criticar a un ajuntament en un règim com aquell, no? Totes aquelles coses que avui ens semblen, per a molta gent, li semblen una cosa habitual, són conseqüència de les lluites, del treball d'aquelles persones que en aquells moments van tindre aquesta responsabilitat. I com un sublema de l'exposició, que cada generació s'enfronta a la seva ciutat monstre, a la seva pròpia ciutat monstre, que adopta diferents facetes, diferents cares, però que sempre està d'alguna manera present. Per a parlar d'aixòs temes, efectivament, tenim ací a 4 persones que crec que els vull agrair, primer de tot, la seva disponibilitat a vindre avui ací i que crec que ens poden ajudar a aquest tema. Les aniré presentant a mesura que intervinguen. Els he demanat que tinguin una primera intervenció al voltant dels 10 minuts i després continuarem debatint entre nosaltres si alguna persona vol afegir o puntualitzar alguns dels comentaris i si no també les seues intervencions que també podran, segur que són també interessants. Començarem amb la professora Carmen Aranegui. Carmen Aranegui els vaig a presentar mínimament, arqueòloga, catedràtica a la Universitat de València, amplià estudis a Aix-en-Provence, en Roma i París, ha dirigit excavacions al nord d'Àfrica, entre altres llocs, i també, entre altres mèrits, té el Premi Lluís Guarner 2019 pels seus mèrits professionals i acadèmics. Carmen ens va parlar molt, teniu ací uns vídeos en l'exposició i també penjats en la pàgina web amb les seues entrevistes. Per tant, el que ens dirà avui està ampliat i està desenvolupat en aquells vídeos que vos anime a que escolteu, perquè la unió d'aquelles veus ens dona molta informació sobre aquell moment. Així que, Carmen, quan vulguis. Gràcies. Muchas gracias. A todos los asistentes. ¿Posas el micrófono un poco más baix? Sí, y entonces yo voy a tratar de enfocar mi intervención hacia lo que es la creación de un núcleo de la ciudad y de un núcleo intelectual. Yo realicé mis estudios en esta casa entre los años 1962 y 1967. Entonces, la calle de la Nave era el foco intelectual valenciano más activo en la lucha por las libertades intelectuales, políticas y personales. El edificio de la Nau había alojado las facultades de Derecho y las facultades de Letras, que entonces se llamaban todas Filosofía y Letras. Pero Derecho se desplazó pronto al campus de Blasco Ibáñez. De modo que en mis tiempos eran las secciones de letras con filosofía, literatura, filología, psicología, geografía, historia, arte, las que se impartían en esta casa. Y se cursaban por las mañanas. Por las tardes, en esta casa,
había una serie de aulas que eran muy interesantes porque también estaban en la línea de romper y alcanzar unas libertades que entonces no se tenían. La primera que se puso en marcha fue el aula Mediterráneo, que tenía una tertulia que se llamaba la tertulia de los nocturnos y que se celebraba en esta casa bajo la dirección, digamos, de Sanchis Guarner. Pero a partir de 1959 también apareció en esta casa el aula Ausias Marc, en la que se trabajó para la recuperación de la lengua y la literatura valencianas, aula en la que Sanchis Guarner estrechó su amistad con Miquel Dols, con Miquel Tarradell, con Joan Fuster, con Vicent Andrés Estellés y otras personas destacadas, entre las que se incluía algún alumno, como Cucó o como Raimón, que estaba entonces en esta casa, o como Mira, etcétera, ¿no? Las facultades que permanecieron en esta casa eran unas facultades con un número mayoritario, absolutamente mayoritario, de mujeres. Y entonces eso quiere decir que, en definitiva, en ese núcleo que fue esta zona de la ciudad, las mujeres estuvieron muy presentes, estuvimos presentes. En esta casa estaban entonces Trini Simó, que daba clases, a mí me dio clases, Gabriela Martín Ávila, que luego se fue a Brasil. En esta casa estaba acabando los estudios Celia Morós, que intervenía en las asambleas con una brillantez que les propia, y así había alguna otra profesora, siempre profesoras ayudantes o no eran catedráticas, eran profesoras del nivel inferior a catedrático, ¿no? Bueno, entonces nosotros en ese momento, el movimiento de estudiantes, básicamente centrado en la calle de la Nave, consiguió también liberar el SEU, que era el Sindicato Español Universitario y que tenía el local enfrente de la puerta, no sé si es la principal, en fin, la que daba a la calle que entonces se llamaba Comedias y ahora se llama Universidad. Y entonces ahí empezó a desaparecer esa actividad del sindicato único y empezó a funcionar representaciones de teatro, representaciones de poesía. Ahí vimos las primeras obras que presentó Sanchis Sinisterra, que estaba también en esta facultad, pero entonces estaba asociado a la cátedra de Sánchez Castañer. Y compañeras mías de curso que me ayudaron a aficionarme y a disfrutar del teatro fueron Teresa Lozano y Magui Mira, que hoy las reconocemos como actrices destacadas, ¿no? En ese ambiente también la calle, que entonces se llamaba Comedias y ahora se llama Universidad, empezó a tener unas librerías que eran algo más que una librería. La librería Estudio, la librería 3 y 4, también la librería Lope de Vega e incluso la librería Jurídica, porque allí se podía hablar. Y se podía hablar de cosas que no estaban del todo permitidas y, sobre todo, también se podían comprar libros que no estaban autorizados, libros que venían bajo mano, pero que los podíamos adquirir. Y bueno, eran una época en la que estas transgresiones no estaban tan prohibidas como en los años 50, no había tantas detenciones. Y bueno, y era en ese momento, digamos, de la España del SEAT 600. También en este núcleo de la ciudad, cuya función quiero destacar, floreció el arte contemporáneo. El arte contemporáneo arrancando desde la Sala Mateu, que estaba en la calle de las Barcas, pero luego continuando por la Galería Valí 30, que estaba en la calle del Almirante, incluso, bueno, luego bastante más tarde por la Galería Temple, que estaba en Gobernador Viejo, pero eso ya fueron tiempos posteriores. Por lo tanto, ahí había también algo que se innovó,
En ese momento, entre los años 60 y principios de los 70, el arte contemporáneo tuvo una fuerza importante en Valencia. En el sentido del cine, yo no olvido lo que supuso el primer cine estudio que hubo en Valencia, que se llamó SARE, que quiere decir Servicio Artístico Recreativo Español. Estaba instalado en la iglesia de San Juan del Hospital, porque esa iglesia entonces estaba secularizada. Y fue el primer cineclub de Valencia, que copiaba un modelo francés en el que se proyectaban películas que no estaban en las carteleras habituales y que estaban bajo la tutela de un jesuita y un cristiano aficionado, una persona, en fin, cristiana también, pero aficionado al cine, y se pasó por aquel cine estudio todo Ingmar Bergman, pero también allí vimos Candilejas también con los comentarios que venían después, vimos películas de Capra, vimos películas de Orson Welles, etc. Y en la base de esa afición que estaban los asistentes a esas series de cineclub, ¿no? Éramos muchas veces los universitarios y principalmente la zona del entorno de la nau, pues en ese ambiente nació la cartelera Turia, que tuvo un éxito impresionante y que fue vendida entonces no solo en Valencia y entorno, sino también fuera de Valencia y admirada, porque se tuvo como la mejor cartelera de cine de la época. En 1968 se abrió el Aula 7 en la calle General San Martín, pero eso ya era un cine de arte y ensayo, que era otra cosa. El cineclub, que fue ese germen, estuvo entonces aquí. La Universidad de Valencia, en la década de los 70, se proyectó hacia el campus de Paterna-Burxassot y luego también se fue proyectando hacia el campus de Vera y muy principalmente se proyectó hacia el campus de Blasco Ibáñez con el desplazamiento prácticamente de todas las licenciaturas. Esto quedó como una biblioteca, como un centro del rectorado, pero en definitiva la docencia salió de aquí. Todo esto sucedió en un país en el que la universidad pública contaba en 1961-62 con 22.000 estudiantes mujeres y 72.603 estudiantes hombres, pero que en 1971 y 72 aquellas 22.000 mujeres se convirtieron en 61.093 y los hombres subieron a 168.272. El gran cambiazo que dio todo este panorama, desde mi punto de vista, fue el Corte Inglés. Cuando apareció el Corte Inglés, aquella especie de núcleo intelectual, digamos, un tanto activo políticamente, pues fue suplantado por una función comercial que la ciudad recibió con ovación. El Corte Inglés fue un orgullo para Valencia, pero claro, esta zona, la calle de la Paz, había sido siempre comercial, pero tenía comercios importantes, pero el Corte Inglés fue un bombazo que también cambió la función del barrio, cambió en gran medida, como os digo, con todo tipo de apreciación por parte de la ciudad. Como arqueóloga recuerdo que se construyó sobre un solar que era de las monjas de Santa Catalina de Siena. Allí dijeron que tenían que hacer excavaciones, pero no dijeron ni mu, porque el Corte Inglés tiene, creo que 3 o 4 niveles de parking y por lo tanto allí se profundizó hasta el lecho del Turia más antiguo del mundo. O sea, pero no se hizo ninguna otra reserva, más que si vamos a la estación ahí del metro de Colón, pues hay unos muritos ahí, unos platos, pero en fin, nada. Entonces,
Bueno, yo quería recordar ese aspecto de la vida cultural de una ciudad que no es solo grandes planificaciones, sino que son contextos humanos que tuvieron y supongo que tienen, pero que en aquellos años fueron en torno al edificio de la NAO muy importantes. Bien, en el año 2021 en España he leído, he averiguado que el 41,1% de los hombres y el 52,1% de las mujeres de entre 30 y 34 años alcanzan un nivel de formación correspondiente a la educación superior. Esto nos lleva también a plantearnos lo que es el mundo universitario. Hay muchas carreras. Las carreras más feminizadas son las de letras y las de trabajos auxiliares de la sanidad, que no deterioro para no perder más tiempo. Pero, en definitiva, creo que ese foco valenciano merece ser también recordado en cuanto a la función que cumplió. Muchas gracias. Moltes gràcies, Carmen. A continuació té la paraula Isabel Morant. Isabel és historiadora, catedràtica de la Universitat de València, feminista, va ser membre del Consell Valencià de Cultura, ha dirigit nombroses col·leccions de publicacions associades al paper de les dones en la història i, entre altres coses, l'ha protagonitzada també, perquè fou vicerectora de la Universitat de València, la primera dona en la institució en ocupar aquest lloc i, per tant, ens pot contar perfectament aquella universitat i aquella ciutat en la que ella va aterrar en un determinat moment per els anys en els que estem parlant ara. Com vulguis. Gràcies, Josep Vicent, per la teua exposició i per la manera en què has volgut integrar aquesta exposició que parla de la ciutat, però l'has humanitzada. I, efectivament, si una exposició com la teua, o l'exposició que ha fet la universitat, li ha donat la consideració que té el feminisme, jo crec que és perquè han passat moltes coses i moltes coses importants. Per tant, com s'espera de mi, jo el que faré és la memòria del feminisme. No la història, m'encantaria fer la història i contar-la llargament, però no tenim temps. La memòria significa fer una elecció. No és que jo vaig a fer una història definitiva dels anys 70, sinó que elegís parlar d'allò que crec que és important. El feminisme és un moviment molt particular. Moltes vegades s'ha dit, i jo estic prou d'acord, que ha tingut moments àlgids, molt àlgids, i altres com silenciat, com si fos un riu que desapareix, però quan hi ha alguna qüestió important, quan passa alguna cosa, quan els climes canvien, apareix. I apareix en força. Un moment fort del feminisme, sense dubte, és el dels anys 70. Un poc abans de la mort de Franco i després de la mort de Franco passen moltes coses en aquest país i entre les coses que passen és un procés cap a, diguem, un canvi ideològic fort respecte a la vida i la qüestió de les dones. En la literatura que parla de la història del feminisme dels anys 70 a Europa, a Amèrica, sempre s'ha dit i s'ha relacionat aquest feminisme amb tots els moviments socials, sobretot els moviments joves, el maig del 68, que tingueren lloc entre finals dels 60 i els 70. Però cal dir que en aquell moment, en aquelles revoltes, sí hi havia moltes dones, ja estudiaven en la universitat, formaven part de la xarxa política, dels partits polítics, però el feminisme no era la qüestió, ni tan sols se pensava en aquell moment que hi havia una qüestió. És que hi ha una qüestió, és que hi ha un problema. Quin és? Perquè no el captem. I si en tot cas hi ha un problema,
ja se farà la revolució o ja aniran les coses fent-se. Per tant, aquesta relació no és exacta. El que sí és exacte és el clima creat, l'experiència que tinguérem les dones arreu d'Europa i en Estats Units d'aquest moment anterior, sobretot així en el nostre país, aquest moment anterior on les coses estaven canviant. Jo sempre he pensat que la manera en què s'acceleraren determinades coses a la mort de Franco no va ser una casualitat, és que s'estava creant, és que les nostres vides estaven canviant, és que estaven fent lectures que estaven prohibides. Per exemple, jo he contat en algun lloc la història de la lectura del segon sexe de Simone de Beauvoir. El llegíem en francès, i mira el francès que sabíem, o sigui que enteníem el que enteníem. El llegíem en francès, el llegíem baix mà, estava en l'índex dels llibres prohibits i si algú ha llegit les memòries de l'editor d'Edicions 62, que ja ha mort, Castellet, té tota una història preciosa del ditxós llibre, perquè ell era molt afrancesat i llegia Sartre. Bé, doncs com Simone de Beauvoir era un existencialista i havia publicat aquest llibre, doncs ell el va llegir. I va fer un article en el 49, i bueno, això va ser un desastre, i el llibre, ell ho conta, no va poder ser editat mai, ni tan sols importat. Tenia que importar-se de manera il·legal. I la primera edició és del 68, la edita Castellet, que jo penso que es va vengar de no poder escriure sobre el tema, l'edita Castellet en edició 62, apareix en Barcelona, en català, i el prologa Maria Aurelia Capmany. I Maria Aurelia Capmany en el pròleg diu una cosa molt interessant. Diu, tal vegada nosaltres, la gent de la meva generació, les dones de la meva generació, no hem vist el que volíem veure encara, però confien que els joves no seran tan innocents, tan passius, ho faran. Faran alguna cosa, i se referia a les dones, faran alguna cosa que està ja, diguem, preparant-se. Bé, en el nostre país, efectivament, tot aquest moviment que coneixíem de sentir-lo, però jo he de confessar que no me vaig enterar molt del maig del 68, fins que no van vindre els turistes a Gandia i es començaven a dir quines coses han passat allí i tal, no m'havia enterat. Però sí hi havia un clima que a més jo crec que la universitat ajudava molt, però des de principi dels anys 70, finals dels 60, dels 70, es comencen a aparèixer en la ciutat, en aquesta ciutat que tu has anat estudiant, una sèrie d'espais, que a més espais autocreats i autogestionats, pisos llogats per les dones que se reuneixen perquè són universitàries, perquè treballen i són sindicalistes, perquè estan en el món de l'educació i aleshores es fan sòcies dels, com es deia en aquell moment, de les associacions de pares de les escoles. I hi havia que fer coses tan senzilles com dir, no, mira, és que això no és de pares, perquè així quasi totes són mares. Per tant, allò va tindre que canviar de nom. Bé, dic tot això per mostrar aquest dinamisme, aquest clima feminista que es preparava en finals d'una dècada i principi de l'altra. Destaca la importància, efectivament, d'aquest món un poc soterrat encara, però que ja estava construint-se, i la manera en què es reuniren, primer en grups més bé de debat, de discussió, de comprensió de quin era el problema, com tenien que explicar el problema, i després en una visió ja més política i organitzativa. Per recordar alguna cosa, un grup de dones en el que estava Trini Simó, que tu has anomenat abans, i que va ser, crec que, presidenta d'aquell cercle, i també de les dones universitàries, se reunien
un poc buscant el suport d'alguna institució, en aquest cas l'Ateneu, també la UNESCO donava suport a aquest tipus de reunions, es crea el moviment democràtic de dones del País Valencià, es crea a tot arreu de l'estat espanyol, però també així, en el País Valencià, que tenia una tendència comunista. Els partits d'esquerres, tots els partits d'esquerres, jo era militant en aquell moment d'un partit d'esquerres, crearen, perquè com sempre estaven parlant de feminisme i sempre estaven dient això, no, hi ha un problema, però sí, però tal, com... Aleshores, es començaren a crear, no tant en intenció de propiciar els nostres interessos, que també, sinó que pensaven que era una manera d'enquadrar dones. Aleshores, es creen quasi tots els partits que jo recorde tenien la seva estructura paral·lela. I clar, en l'estructura paral·lela el que va passar és que seria paral·lela, però prompte el paral·lelisme s'anava separant, perquè era molt difícil de comprendre, de veres, estàvem allí i tu te donaves compte que no parlaven mai les assemblees, les càrregues tenien uns altres, si dies alguna cosa te diuen que després, i aleshores va ser necessari crear tota una estructura que tota ella junta construïa un moviment que tenia distintes tendències dins, però que actuava com una sola mujer. Actuava molt, diguem, molt en coordinació. Bé, de tot aquest moviment, de les dones de l'Ateneu, de l'MDM, de les organitzacions paral·leles dels partits, del grup Terra, de dones universitàries, que tenim alguna així, de tots aquests moviments es va crear una coordinadora enorme, no tant per número de persones, sinó per potència i voluntat d'expandir les nostres reivindicacions. I aquesta coordinadora va organitzar les primeres jornades feministes al País Valencià, que es feren en la facultat que aleshores era d'Economia. En la facultat d'Economia se feren aquelles jornades en una sala, era enorme la sala, els que conegueu la facultat, era enorme. Es va omplir de gom a gom. I per a mi, i crec que per a molta gent, va ser el descobriment de que existia tota una problemàtica que no era estricta, que no estava continguda dins de lo que podíem dir la ideologia política en la que molts i moltes militaven. Hi havia algo que no estava dit, que no estava pensat, que no estava reflexionat, i era algo que afectava tremendament a la vida de les dones. Puc posar algun exemple. Tal vegada uns dels primers, després d'aquella coordinadora, que a més en aquella coordinadora i en aquesta reunió que fèrem, els temes eren els evidents: dones i educació, dones i treball, dones i sexualitat, dones i família, dones i política. Per tant, fixeu-vos com tratàvem tots els aspectes, però des del nostre àmbit. I, desde luego, introduïem algo que, menys mal que no venia a la premsa, perquè si no, hauria hagut un escàndol. Per exemple, jo, la primera vegada que vaig parlar de pràctiques sexuals, però pràctiques sexuals, era allí. I se m'explicaren coses que jo no sabia, i que moltes no sabien, o que sí sabien, però no podien dir en veu alta. Era allò... El feminisme havia acunyat i va acunyar per entonces una idea que a mi m'agrada sempre recordar, que és la idea de lo personal és polític. Lo personal és polític volia dir que el que creiem íntim, privat, estava molt mediatitzat, ho havia contat Simone de Beauvoir, les mediacions que ens construeixen com a persones. Estava molt mediatitzat. Per tant, no era algo que tenien que acceptar sense més. Devíem de posar en qüestió. Però el personal és polític interpel·lava la política.
si és polític, si depèn de voluntats exterior, d'unes lleis que no hem fet, d'unes mentalitats i unes ideologies que no compartim, allò hi havia que desmuntar-ho políticament. Per tant, jo crec que aquesta és una de les idees fonamentals, la comprensió, la construcció d'una ideologia feminista que tenia una llarga trajectòria i que tenien molt que llegir i que dependre d'escritures i dones i moviments, el moviment feminista en altres moments forts de la història. Però també la comprensió de la necessitat d'aquest moviment polític i, per últim, la idea que la política devia d'estar obligada, implicada en aquesta transformació que demanàvem. Per tant, i serà una idea un poc per acabar, en aquell moment les agendes polítiques no pensaven en totes aquestes qüestions de les que parlaven a la Facultat d'Econòmiques, no estaven en l'agenda política. I el que nosaltres fèrem des de la coordinadora, des de l'assemblea, era dir, senyores, així tenim una agenda, què van a vostès a fer? I a la vegada nosaltres treballàvem per aquesta agenda. Jo una de les coses que recorde dels primers moments, així en València, en l'audiència, és un periodista, Jordi, no recordo com li diuen, bueno, és igual, un periodista me va vindre a veure a la facultat un dia i me diu, mira, és que hi ha un juí contra una dona per adulteri. I l'adulteri es condena en les dones i no en les homes. Com pot ser això? Sí. I aleshores, Jordi Vigas, li diuen, en aquell periodista anàrem a l'audiència i no ens deixaren entrar, perquè era una qüestió de moral i costums. Estic parlant de l'any 76. Afectava la moral i els costums. I quan va eixir aquella senyora que li diuen Bienvenida, García, li fèrem una entrevista i en l'entrevista va aparèixer que era una dona separada des de feia temps, que no havia sabut res de l'home, que també vivia en una altra dona, però que hi havia una qüestió que tenia que veure en la custòdia de les criatures i si tu eres adúltera tu no podies tindre les criatures, si l'altre si era adúlter possiblement sí, no ho sé. La qüestió és que jo crec que érem allí 35 xiques i Marquès, no hi havia ningú. Però, d'alguna manera, allò va tindre un ressò increïble, perquè la segona volta que anàrem, perquè hi havia un altre juí, ja va baixar un ujier i ustedes suban, una representación que suba porque quiere el presidente de la audiencia hablar con ustedes. I aleshores ens va dir que se n'anàrem a casa, que ja el govern ho havia comprès i que això havia de desaparèixer, i va desaparèixer. Però en això venia la qüestió dels anticonceptius, de la salut sexual i reproductiva, la qüestió de l'avortament no se podia ni parlar. La qüestió del divorci va ser també una qüestió de la que discutíem i sabien que el divorci no era una qüestió que interessava sols a les dones, era una qüestió de llibertats, però hi havia que treballar en aquesta línia. Per tant, diguem que l'agenda afectava a la política i li oferia a la política una manera d'ampliar les responsabilitats i els canvis a la que la política s'obligava. Per tant, i per a concloure, el que vull dir és que aquella democràcia que en la transició anàvem construint de manera imperfecta hagués estat més imperfecta sense la influència del feminisme. I jo crec que en aquest moment més encara el feminisme és necessari a la política i la política també és necessària al feminisme. Gràcies. Moltes gràcies, Isabel. I ara, a continuació, té la paraula Carles Dols. Carles és arquitecte, moltes vegades qualificat com arquitecte humanista,
Va participar en nombrosos projectes associats a la millora de la qualitat de vida a la ciutat de València i va participar en nombrosos moviments veïnals i socials de tot tipus. Fill predilecte de la ciutat de València des del 2015, va ocupar els primers llocs en la lluita per un riu verd, per exemple. De tal manera que és molt oportú que també Carles ens parle d'aquells anys i de com han canviat també respecte a avui. Carles, gràcies. Gràcies, Josep, per l'exposició que has fet, crec que és molt interessant. Com a persona interessada en aquestes qüestions des de tants anys, em pareix molt important que en la ciutat se reflexioni sobre aquestes qüestions i donat a la meva professió trataré d'anar un poc en aquest sentit. De tota manera, començant per la memòria d'aquells anys finals dels 60, principis dels 70, sempre cal recordar que estàvem en ple franquisme i per a mi, en alguna mesura, són records de clandestinitat, de lluita clandestina. No m'hi estendré. I de moviments socials, que és el que anem a parlar, caldria recordar que són moments en què naix el moviment, el sindicalisme d'oposició de nova planta, que, com s'ha recordat, es comença per introduir-se en el sindicat oficial, el sindicat vertical aquell, i que acaba constituint-se en el pas dels pocs anys següents en els sindicats que coneixem ara mateix, començant per comissions obreres i la reaparició de la UGT com a primerencs. Jo en aquell moment en realitat estava estudiant, jo soc de la Universitat Politècnica, quan soc de la primera promoció que és de l'Escola d'Arquitectura que es va crear així, en l'any 66, quan no existia la Politècnica, però que va ser l'escola que, diguem-ne, va ser el germe de la Universitat Politècnica que coneixem. I vaig estar implicant, com crec que alguns dels que esteu així, en la creació del Sindicat Democràtic d'Estudiants de la Universitat de València. Encara que nosaltres érem una sucursal de l'Escola d'Arquitectura de Barcelona, ens integrarem també en el Sindicat de la Universitat de València, perquè en realitat la Politècnica, com he dit, no existia. Vull recordar que aquells anys són anys d'eixida de l'autarquia, d'inici de la industrialització a partir dels anys 60 i de la emigració del camp a la ciutat, el creixement de la ciutat de València i en realitat de les ciutats industrials de tot l'estat. Són moments que tenen unes repercussions urbanístiques claríssimes. La immigració del camp a la ciutat implicava la necessitat de moltes vivendes, de crear vivendes per a les famílies que emigraven, i això va tindre un efecte que és el sorgiment realment de lo que ara són les perifèries urbanes de Ciutat Vella, algunes de les quals en aquell moment ho eren i que avui pràcticament són part del centre. Per exemple, el districte del Saidia avui no la podem considerar perifèria, la perifèria és Orriols, Torreciel, Marxalenes, està encara més en fora. I aquests són els barris que s'estaven creant en aquell moment. I com s'estaven creant? Construint de pressa moltes vivendes, blocs de vivendes, de pressa, de mala manera, de mala qualitat, construint-les en unes condicions d'inexistència d'equipaments públics, completament inexistent, no se sabia el que era la creació de zones verdes, ni de centres culturals, ni d'escoles, faltaven escoles per tot arreu. I, per altra banda, tot producte d'una activitat d'inversió immobiliària que estava lligada a una especulació econòmica claríssima, perquè se construïa molt per damunt de l'edificabilitat lògica i de pressa i, com he dit, de mala qualitat. Què va provocar això? Òbviament, també unes reaccions perquè aquests barris desproveïts de tot tipus d'equipaments i en unes condicions d'arquitectura en general roïnes,
Avui se poden, si travesseu alguns d'aquests barris, veureu que els blocs més antics, els carrers són estrets, les plantes baixes tenen a voltes 2,70 metres d'altura, quan avui en dia, per normativa, les plantes baixes han de tenir com a mínim 3, 3,50, inclús 4 metres. És a dir, tot estava fet de pressa per encabir com fora famílies, i moltes d'aquestes cases, avui vist en perspectiva, seria convenient en realitat tirar-les i tornar a fer-les, perquè són de tan pèssima qualitat que no tenen solució, algunes d'elles. Si comparem aquests primers blocs en els que després se crearen a partir de l'avinguda de la democràcia, les coses canvien. Els carrers en aquests mateixos barris, els carrers ja més exteriors, són més amples, les arquitectures són més bones i sobretot n'hi ha equipaments, n'hi ha zones verdes, n'hi ha jardins que en aquella època no existien. Clar, en aquestes condicions que es va crear, van néixer els moviments veïnals, les associacions primer anomenades de cabezas de família, que eren les que eren possibles des del règim franquista, però que en realitat estava fent-se en la mateixa ocupació que s'havia fet en el sindicat vertical. Era en realitat convertir-les en associacions de veïns dinàmiques, reivindicatives, lluitadores. Maria Josep igual es parla més detingudament, però allí n'hi ha un moviment veïnal contemporani precisament del tema de l'exposició a principis dels 70. Això va progressivament constituint-se i fins a, crec que va ser a gener del 77, se constitueix ja una coordinadora d'associacions de veïns que reuneix més d'una quarantena de barris de la ciutat de València, és a dir, aquesta realitat existia. Fins a l'Avinguda de la Democràcia eren associacions, com dic, en noms encoberts i en les quals se feien dos tipus d'actes, unes les que s'havien de presentar a la superioritat de la jerarquia franquista, obligatòriament, i unes altres que eren les reals, no? les clandestines. Així funcionaven les associacions de veïns en aquell moment. I bé, aquestes associacions en realitat es comencen reivindicant coses elementals, jardins, semàfors, carrers pavimentats, voreres, centres culturals, escoles, no hi havia escoles, i com dic, són el que necessitava cada barri, cada associació de veïns en el seu problema concret, problemes en realitat perquè eren plurals. A poc se va pegar un pas i en un moment determinat aquestes associacions es coordinen i més endavant arriben a plantejar-se problemes del conjunt de la ciutat. I en això vaig acabar per no estendre'm molt. És a dir, la famosa campanya El Saler per al Poble naix bàsicament de les associacions de veïns. En aquells moments les associacions de veïns no apareixen encara com a protagonistes, però estan treballant en la clandestinitat, no poden dir que ells estan darrere, però la famosa pegatina que coneixereu, crec que la majoria de vosaltres, va eixir de les associacions de veïns, i la coordinació d'una campanya que en realitat tenia els seus arrels en una problemàtica naixida ja a finals dels 60, principis dels 70, per una munió de col·lectius, de biòlegs, arquitectes, sociòlegs, i que arriba un moment en què ha de plantejar-se ja com un tema d'una mobilització que arriba al carrer en els anys, ja a partir de 1974, encara sense haver mort el dictador, però que té un resultat. Sense aquesta campanya que perquè s'enfrontava a les pretensions, als plans de l'Ajuntament franquista, avui la devesa del Saler hauria desaparegut. Podríem tindre un equivalent a la urbanització del Mar Menor de Múrcia, i el resultat d'aquella mobilització va ser la creació d'un parc natural, el Parc Natural de l'Albufera, i de no haver sigut això, possiblement tindríem un Mar Menor al costat de la ciutat de València. Posteriorment se va plantejar, i simultàniament en realitat, perquè el tema estava plantejat ja d'abans, la idea de la creació d'un llit d'autopistes en el llit vell del Túria. Això va plantejar una segona campanya, diguem, del conjunt de la ciutat,
ja estem parlant de finals de la transició, de finals dels 70, i se plantegen unes altres condicions, ja no en el grau de repressió que n'hi havia en la campanya del Saler, però també en limitacions, en limitacions de llibertats, i de tota manera era una campanya imprescindible per aconseguir el que s'ha aconseguit, la conseqüència d'aquella campanya, que se treballa des de dos organitzacions. Per una banda, les associacions de veïns, que llancen la pallatina aquella, el llit del Túria és nostre i el volem verd, però també es crea una organització específica, que és la Comissió Procauce, dedicada a aglutinar a diverses institucions, per exemple, col·legis professionals, intel·lectuals, associacions de veïns, etc., i que té un treball, com dic, específicament dedicat a la lluita per la conversió del llit del Túria, del llit vell, en el jardí del Túria que avui coneguem. Només fer una última reflexió, no cal dir-vos que la ciutat de València seria completament distinta a la que avui és si no tinguera un jardí que el vertebra de ponent a llevant com és el jardí del Túria i si no tinguérem a una distància de 9 quilòmetres un parc natural com el que tenim. En realitat és un privilegi per a la ciutat i allà està el seu futur verd en el qual precisament estem empenyats en aquests moments. Moltes gràcies. Gràcies, Carles. Per últim, tenim així la intervenció final de Maria José Broseta, que és presidenta de la Federació d'Associacions de Veïns de València i una persona a la que moltes vegades l'escolta en la ràdio en els temes actuals sobre polítiques urbanes i per tant també ens pot il·lustrar, com vulguis. Bueno, pues gracias a todos y a todas por estar aquí esta tarde, que es ha sido un día un poco extraño, muy lluvioso, en fin, de todo. Y primero quería agradecer también a los responsables de la realización de estas jornadas y de la exposición, que por cierto es muy interesante, el que se haya acordado del movimiento vecinal. Creo que por la parte que me toca, yo creo que se tiene que tener lo que es una memoria para acordarte del pasado, pero no parar y seguir cada vez yendo hacia adelante. Entonces, para nosotros es importante esta publicación del profesor Sánchez Warner, en el que el libro fue La ciudad de Valencia, en la que abrió una etapa yo creo que muy interesante sobre estudios que realizó modernos y avanzados sobre arquitectura, urbanismo, historia, de todos los puntos que podían afectar a la ciudad, que sí que él además abrió una corriente porque hizo que todo el mundo se implicase, abriendo esa posibilidad de aprecio a lo que era nuestra ciudad. Es decir, creo que fue muy importante y proteger a nuestra ciudad de esos visos que teníamos de destrucción y de caos total, creo que fue muy interesante. Así que ya paso un poco a la parte que me toca, que es la de los movimientos sociales y el movimiento vecinal. Yo creo que siempre he defendido que es muy importante en el desarrollo de las ciudades la intervención de los movimientos sociales, sobre todo a partir de los años 70, que fue todavía más intensificado, y que tiene un largo trayecto a lo largo de los años, desde antes de los 70 hasta
ahora, hasta la actualidad, cobrando gran importancia en estos años, ya que se abrió también por decir, un hambre de democracia que no existía en aquel momento y que se quería reivindicar todo aquello del que carecía en nuestros barrios. O sea, había barrios que carecían de todo, incluso de lo más básico. Y ya se ha dicho, pero voy a insistir, que hubo en los años 70, las asociaciones actuaban clandestinamente y formaban lo que eran las asociaciones de cabezas de familia. Cabezas de familia que, por otro lado, es en las que más trabajaban las mujeres, pero, por cierto, no podían tener ninguna responsabilidad y ninguna mujer. O sea, quiero explicar que hasta aquellos momentos que eran personas que estaban democráticamente, estaban ya más predispuestas, pues no ocurría eso. Las mujeres las apartaban cuando el trabajo de calle, que digo yo, estaba ocupado por ellas. Desde aquellos años han pasado grandes cosas en la ciudad, y el movimiento vecinal tiene que estar orgulloso de cómo haber reivindicado, junto con compañeras y compañeros, el Llit del Túria, es nostre y es volem verd. Creo que fue una parte muy, muy importante y se realizó con asociaciones, movimientos sociales, ecologistas, pero también con ciudadanas y ciudadanos que estaban, porque se estaban dando cuenta que era necesario, y no transformarlo en una vía urbana. Bueno, una autopista mejor. Y sinceramente yo, como federación, me encuentro es muy gratificante el tener 35 años después de tener las reivindicaciones, ya como os he dicho, el Llit del Túria, el nostre y el volem verd. Pues después de 35 años, pues tenemos 10 kilómetros, 11 kilómetros de parque verde público y que podemos disfrutar ciudadanas y ciudadanos de esta ciudad. Y bueno, y todos los que vienen o nos visitan. Aunque tengo que decir, y no está todavía terminado, o sea, después de 35 años faltan bastantes zonas por terminar, pero yo creo que empujando todas lo conseguiremos. Otra de nuestras reivindicaciones fue la del Saler per al Poble, y consiguiendo que no fuera una macrourbanización de edificios, sino que se transformó en esa devesa del Saler como zona pública, con recuperación de las dunas y de la vegetación autóctona, que era lo que tocaba. El movimiento, ya os digo, ciudadano, es básico y no está, como dicen algunas voces, a mí personalmente, creo que por desconocimiento lo dicen, que está obsoleto, que estamos obsoletos o estamos desfasados. En la actuación que se está consiguiendo, que nos renovemos y que con la entrada de nuevas personas interesadas y deseosas de participar en la mejora de la ciudad
y utilizando las nuevas tecnologías también de comunicación, pues hace que trabajemos en temas que debemos de seguir reivindicando, que por cierto en esta ciudad, y se ha hecho mucho, todavía quedan muchas cosas por reivindicar. Y también quiero comentar que la ciudad de Valencia no sería la misma, sino sería mucho peor sin el movimiento vecinal, que gracias a su trabajo reivindicativo ha conseguido que las ciudades sean más habitables, más inclusivas y más solidarias, entre otras cosas que podríamos poner más. Pero pese a todo ello, la ciudad de Valencia y sus barrios sigue careciendo de muchos otros recursos que han aflorado pues, en la pandemia a lo largo de estos 2 años, que nos han hecho ver qué carencias todavía existen y necesitamos mejorar. Después de ello, hemos tenido que el movimiento vecinal, creo que muchas personas, pero el movimiento vecinal, hemos tenido que solidarizarnos con las personas que lo han pasado mal, que lo siguen pasando en la actualidad mal, y que tenemos que ver todavía vecinas y vecinos que están sin trabajo, sin vivienda y con una inflación cada día más alta, con precios de lo básico cada día en aumento, comida, electricidad, gas, carburantes y, en fin, un sinfín de cosas, por no insistir en el precio de los alquileres y de los precios en general, que hace imposible poder tener una vivienda digna, como le refleja nuestra Constitución, en la que dice que es un derecho fundamental la posesión de una vivienda para todas y todos. Y existe una situación de vulnerabilidad a la que hay que dar respuestas, y las administraciones tienen que dar rápidamente, urgentemente, tienen que dar una solución y abordar esta necesidad con urgencia, porque sobre todo se está viendo que la emergencia habitacional sigue creciendo en nuestra ciudad y, como ya he dicho, con unos precios en los alquileres excesivos y un acceso a la vivienda cada vez más imposible, y sobre todo se ve más reflejado en las mujeres, en los mayores y en los jóvenes. Eso son temas que son muy duros y, sinceramente, verlos te producen, pues, que tenemos que seguir reivindicando. Tengo que decir que el tema de la reivindicación, la Federación de Vecinos, o sea, la Federación Veïnal de Valencia, lo llevamos en nuestros genes y juntos siempre seremos más fuertes y seguiremos reivindicando todas aquellas necesidades que son necesarias para que nuestros barrios de la ciudad de Valencia tengan esas dotaciones, ya sean del centro o de la periferia, por igual. Y me gustaría, a nivel personal, decir que, en mi opinión, el movimiento vecinal tiene mucho que ver en la Valencia de que no se haya convertido, como decía el profesor Sánchez Guarner, en una ciudad monstruo, y que él vio acercarse terroríficamente. Creo que estamos en el camino de no llegar a esa situación, pero las vecinas y los vecinos, la ciudadanía en general, tenemos que hacer un esfuerzo por seguir estando ahí, reivindicando y posicionándonos.
Molt bé, moltes gràcies, Maria José. M'agradaria, abans de deixar-los a vostès la paraula, per si volen fer algun tipus de pregunta o algun comentari al respecte de les taules, fer 4 preguntes molt senzilles i que m'agradaria que me contestareu molt ràpidament, si pot ser en un minutet, de 4 aspectes que jo crec que, perquè com jo en algun sentit també vaig estar fent-vos les entrevistes i vaig estar parlant amb vosaltres, Maria José no, perquè no la vam entrevistar, però sí en les altres 3 persones estan així els vídeos, sí que m'agradaria que insistireu d'alguna manera, però vos demanaria una resposta breu a efectes de que vostès puguen també participar. Jo començaria per Carmen Aranegui. M'agradaria, perquè una de les coses que em va sobtar quan te vaig fer l'entrevista va ser perquè tu vas ser de les primeres dones que se'n va, diguem-ne, a la resta, que ix d'Espanya, que se'n va a Europa, i veu, i se'n va a la resta, se'n va a altres països, i veus, crec que dius literalment, una manera de viure diferent. No? M'agradaria que ens explicares què vas representar, perquè avui molta gent, la gent jove que ix tots els dies o que pot eixir molt fàcilment, però en aquella època no era tan senzill. Antes de irme, y creo que era general, había admiración por otros países. Otros países eran mejores que España. Y entonces, una vez que estábamos muy en el marco de lo francés, luego pasamos al inglés, pero primero era en el marco de Francia, el modelo, nuestras lecturas, era Francia. Y entonces, en esos países, la verdad es que encontramos una mayor igualdad entre una mayor igualdad, no exactamente, pero en fin, un mayor reconocimiento. Había muchas más mujeres que desarrollaban trabajos y puestos que eran importantes. Y luego, como digo, ya simplemente eran países que se nos representaban y eran más modernos. Eso es lo que veíamos. En el sentido universitario también. Eso era. Molt bé. Isabel, m'agradaria que te posares d'alguna manera en el primer dia que tu arribes a ser vicerrectora de la universitat. És a dir, la primera dona vicerrectora, ara tenim una rectora també, la primera en la història de la Universitat de València, però tu vas ser la primera vicerrectora, no? I m'agradaria que ens contares un poc aquell primer dia, entén-me el que vull dir del primer dia, però com era aquell ambient en el que tu apareixes en un despatx oficial? Anem a veure, aniria un poc cap abans, perquè és més important que el dia del despatx oficial. Hi havia un moviment d'estudiants, ahí està Rafa Companys, que era el jefe del bloc. I aleshores, en Barcelona, els estudiants havien decidit que volien un estudiant rector per demanar, i allò sols va ser un moviment i no va passar res. Però així, estos també volien, però ja no van dir que fora un estudiant, perquè això havia fracassat. Una dona. I aleshores, eixa podia ser jo. No hi havia massa, podia ser jo. I eixa és la història. L'acte polític, per el qual sempre he dit que va ser un acte polític. Ells digueren, rector La Piedra, té que posar una dona. I el rector La Piedra va entendre que sí, que sí. Aleshores, però això va portar un debat, Les dones tenen que estar pel seu mèrit, no per tal. Jo me vaig eixir d'una assemblea, perquè diuen que per què un florero? Jo un florero, per favor. I aleshores, jo crec que aquesta és la història que jo vull contar, com ells feren possible algo que no estava en el cap de ningú. I ells ho feren possibles. I després, efectivament, jo no havia anat mai a l'aula magna, mai. A l'aula magna no, al Paraninfo. I de repente allí en el Paraninfo, pues... Allí estaves. Molt bé, gràcies. No va ser difícil. Bueno, si no tinc malament la data, sembla que la primera catedràtica de la universitat va ser de l'any 72.
si no tinc... tenia les notes per ahir, crec que la primera catedràtica de la Universitat de València l'any 72 passa tot en esta ciutat, no? Entre altres coses, la primera dona en la història de la Universitat de València en obtenir una càtedra és Maria Isabel Gutiérrez Zuloaga l'any 1972. Sí, jo crec que sí. Sí. L'any 72 va ser important per a tot. Bueno, Carles, m'agradaria... Tu has comentat la lluita per el riu. També n'hi ha un episodi que crec que tu en el vídeo també comentes, que és l'actitud de les províncies en aquell moment, no? L'actitud de María Consuelo Reina, que també fa alguna intervenció al respecte. Efectivament, María Consuelo Reina arriba a ser vicedirectora, subdirectora de les províncies, i es detecta clarament un canvi d'orientació del diari, de ser estrictament franquista, encara que no era l'oficial del moviment nacional, i la presència de María Consuelo Reina canvia la pròpia posició de les províncies respecte a l'organització del Saler. Havien estat a favor i a partir d'aquest moment es modifica a través d'uns articles que publica la subdirectora i que, com dic, va significar que el periòdic passa a ser una tribuna, un altaveu d'alguna manera del moviment aquell. Una altra cosa és l'evolució posterior d'aquest diari, que no tardarà molt a veure un gir en un altre sentit. Molt bé. I per últim, María José, a mi és una pregunta més d'actualitat, perquè tinc una certa curiositat com una federació veïnal com la vostra afronta un procés electoral com el que vindrà ara en el mes de maig. És a dir, com se fa? Si envieu programes a tots els partits polítics o teniu reunions amb ells o amb alguns? Com s'enfronta una campanya electoral, una federació veïnal? La federación, por supuesto que todos los partidos políticos se les escucha, pero también hay que decir que los programas electorales son maravillosos porque están hechos en papel cuché, con unas preguntas y respuestas muy de lo que se quiere, pero lo que es una realidad. Nosotros tenemos bastante memoria histórica y coges el programa del año anterior, o sea, de hace 4 años, y a lo mejor es el mismo que el de ahora, pero modificado muy poquito. Entonces, creemos que escuchar a todos, la ciudadanía debe de saber pensar por sí misma, y creo que es lo importante, que cuando se le plantee una cosa vea cuáles hay posibilidades y cuáles hay otras posibilidades que son utópicas. I nada más. Molt bé, moltes gràcies. Pues ara sí que és el torn de vostès, si tenen alguna intervenció. Encara tenim 10-15 minuts fins a finalitzar la taula redona, així que és el vostre. Hola, jo tinc una pregunta per al tema veïnal i una reflexió sobre el que ha dit Isabel. Quan ella ha dit va ser un acte polític, ella estava parlant de com aquest feminisme en el final del franquisme està organitzant-se i està empeltant els partits polítics i també els intel·lectuals, però no ho havia empeltat de manera suficient com per a què en aquest moment, estem parlant de 1984-85, en la ciutat de València se pugui plantejar això com un debat intern d'una organització gran que es deia Bloc per una Universitat Progressista, Moderna i Valenciana. Clar, hi havia una organització júnior, que era el Bloc d'Estudiants Agermanats, que estava, suposem que nosaltres teníem en tindre menys edat, eren menys conscients de determinades rèmores que tenien els professors majors o el PAS, etc. Però el propi fet de que fos un debat sí que parla de les dificultats d'haver estès, fins i tot en un àmbit progressista,
una percepció de que els càrrecs de responsabilitat al que se dirigíem en un procés de revolucionari no, però reformista profund de la universitat sí, les dones foren coprotagonistes. No és, el que ella ha dit al respecte no estava en agenda encara que sembla mentida. I quan ella sempre ens ho recorda, però que no estiguera en agenda en 1984, quan feia 9 anys que havia faltat Franco, quan probablement existia un nivell de retòrica feminista gran, però no havia hagut una aplicació profunda de les conseqüències que això significava. Potser també en algunes dones hi havia la inhibició davant la pràctica inexistent, però el debat estava verd. Sí que és cert que una vegada se posa en marxa s'accelerà d'una manera rotunda i ningú... Llavors, el tema del florero va ser especialment sagnant perquè passava en el si d'una organització progressista. I l'altre és un dubte que jo tinc. Mon pare, al morir Franco, se va convertir en un activista. I anava a reunions de les associacions de veïns del Jardí d'Allora, etc. Mon pare no era comunista i detectava en les associacions de veïns una presència forta de militants d'esquerres que estaven pegant el callo en la millora, probablement ho havien fet en la clandestinitat, i estaven pegant el callo en la millora, efectivament, barris. Jo havia de creuar una sèquia per anar a l'institut i el creixement del barri del Girós, per exemple, havia sigut una hecatombe. Ara no, ara somos super pijos todos allí, però en aquell temps allò era una hecatombe. Però és cert que va coincidir la proclamació, l'elecció de l'Ajuntament Democràtic, i va haver com una espècie de buidat de les associacions. Fins i tot, jo com a jovenet, crec recordar que algú va dir que havia hagut com una espècie de consigna de desmobilització, que potser estava també motivada en que molta de la gent que havia pegat tant el callo acabava tenint càrrecs de responsabilitat en les noves institucions, perquè hi havia una capilaritat de gent d'esquerres que no havia tingut possibilitat ninguna d'ocupar càrrecs en el franquisme o d'ocupar espais de responsabilitat. Vosaltres recordeu que hi haguera alguna consigna de desmobilització? Perquè jo com a adolescent en aquell temps sí que recorde que el protagonisme tan gran que hi havia, que era de ciclostil, protagonisme, clar, no hi havia xarxes socials ni res, significaven paperets pegats en les parets de la papereria, en el forn. Va haver com un cert relax en això, com si el triomf d'haver aconseguit la democràcia d'un ajuntament que a més venia d'esquerres. Bueno, va haver la etapa de Martínez Castellano, però enseguida lo de Ricard Pérez Casado i una afirmació rotunda d'un projecte de ciutat nova. Va haver realment una consigna de desmobilització o va ser un procés normal producte també de que aquella gent va acabar assumint uns altres llocs? Yo vamos a ver, en aquel momento, pues no, pero sí que me gusta hablar, no, pero sí que me gusta hablar con mis compañeras y compañeros más mayores que yo. Y entonces lo que sí que pasó es que, tú lo has dicho, hubo una desmovilización porque personas que estaban en la lucha vecinal, en la reivindicación vecinal, pasaron a las instituciones. Y entonces eso dejó un poco en stand-by a las personas que estaban. Ha habido que remontar eso. Te quiero decir que hay que remontar, por eso he dicho antes lo de obsoleto y que no es cierto. Hemos remontado, nosotros somos ya 80 asociaciones en la ciudad de Valencia, como un mínimo de socios, de 100 personas como mínimo para estar en la federación. Entonces, esos los mínimos. A partir de ahí, unos tienen 300 y otros tienen 1000.
Pero quiero decir, somos un colectivo que va progresando, no olvidando los errores, pero sí que vamos trabajando en pro y por, pues eso, para nuestra ciudad, y que queremos que tenga una visión, como te dije a ti, una visión más feminista, es decir, hasta el urbanismo. En el urbanismo puedes intervenir de muchas formas, bien dando esa visión de mujer que a lo mejor en otro momento no se podía hacer. Pero sí que hubo una bajada, y quiero decir que excepto algunos pocos, porque a mí no hace un año o dos me dijeron: si estamos nosotros, vosotros ¿para qué estáis? Digo, para recordaros lo que hacéis bien y lo que hacéis mal. Vale. Vols comentar alguna cosa? Molt bé. Alguna altra intervenció? Señor Adolfo Montalvo. Muy bueno la intervención del arquitecto, recordando algo que pasaba todo en el 72, ¿no? Que fue María Consuelo Reina llegando de sus estudios de periodista en Madrid, incorporándose a las provincias, porque sin duda alguna esos años las provincias fueron fundamentales para el cauce del Turia, para la dehesa y todo, ¿no? Y también esta exposición es tan buena que nos ha sacado a la luz a Salvador Pascual Jimeno, sí, que fue justamente el que acuñó lo de la ciudad monstruo. Y claro, a mí me gusta un poco ir a las fuentes originales, no a esta memoria que como la historiadora nos dice, a veces nos queda como el momento épico, pero hay que ir a las fuentes, ¿no? Lo que pasó realmente es que Salvador Jimeno era el arquitecto que había hecho pues el edificio Eurotodo. O sea, que si algo se sale de toda línea de cornisa y de toda lo bonita que habría quedado esa esquina con el edificio que estaba antes de que se destruyera. Luego hizo algunos otros edificios mejores, pero también la Plaza Porta de la Mar, toda gran parte de esos edificios los hizo Salvador Pascual, que luego se reivindicaba a sí mismo como el paraíso. En cambio, nos olvidamos de otro gran arquitecto que entre el año 46 y 49 pues hizo muchas casas, Javier Gerlich. Hay muchas casas de esos años, hechos en pleno franquismo y con una escasez de materiales brutal, que aún perduran y que aún son bonitas, como las casas de Santa Rosa o muchísimos barrios fantásticos. Entonces, yo creo que lo que había era buenos arquitectos y malos arquitectos, y algunos eran malos arquitectos que encima se aprovechaban y se reconvertían a lo mítico de que todos hemos luchado por la Valencia. Y aquellos años eran, creo yo, pues de lucha colectiva, y que sin duda alguna las asociaciones y los sindicatos verticales, que luego pasaron a ser comisiones, contribuían, pero como contribuía también el Ateneo, que en su momento, cuando el cauce no se hacían las obras prometidas, y entonces acabaron dimitiendo un alcalde y un presidente del Ateneo porque se oponían a lo que el gobernador civil decía o a lo que parecía que llegaba desde Madrid, ¿no? Entonces, bueno, en realidad más que una pregunta, es una pregunta general y una invitación a que vivamos la historia como en un sentido amplio, yendo a todas las fuentes y no solo a determinadas fuentes no sé, que veo un poco sesgo en la mesa actual. Bona nit. Estem parlant... Bueno, vaig a sentar-me. Sí, home. No, està més, me falla ja. Sí. Estem parlant del passat. I jo estic mirant així i gent jove li veig molt poqueta, i és el futur. Pues nosaltres passarem, com totes les persones que han passat. I gent jove, que és el relleu nostre, veig poca gent. Veig poca gent perquè és que, claro, estem parlant del passat. El passat ja està passat i cada un ha passat el seu. Però gent que se preocupa, més gent jove me referia a partir de 30-40 anys, no xicotets, que se preocupa d'ells mateixa, del futur, que va ser la ciutat esta, serà per ells, el dia de demà,
entre ells i uns altres també, i jo veig així que n'hi ha poques persones, o sigui, que n'hi ha moltes canes, però gent jove no veig. I tenim que mirar el futur. Jo tinc nets i tinc fills i filles ja majors, i jo els ho dic, mira, i conta històries que m'han passat, perquè jo vaig néixer l'any 40, ja passa la postguerra, i el conte diu, ja jo no t'estàs passant, dic no, d'ací 30 anys vos passarà a vosaltres, 30 o 40 anys. Entonces, estas personas debían de tener que espantarlos a dir-los que el futur està en ells. Nosaltres tenim limitat cada un el que tinga que tindre, però que no, i això me dona molta malícia, en valencià, no ràbia, no, molta malícia, de que no veig jo perspectiva de que el futur estiga al costat de nosaltres. En fi, i jo podria parlar de moltes més coses més, però del futur podria parlar perquè he nascut en el centre de València, no en el centre històric, en Ciutat Vella. Hi ha conegut molta misèria allí, des de la prostitució fins a veïns de moltes maneres. Però, en fi, no ve el cas ara, però sí que me preocupa és la gent jove que no se preocupa. Què passa? Les falles, per exemple, les falles fins no fa molt, les dones no podien, en els casals no podien entrar a fer, només que podien que per passejar-les, per passejar el tratge de fallera, però per treballar és un dictador, hi ha molts dictadors que no ho conte perquè m'ho han dit, que jo ho he vist en falles que diuen és que les dones no, així nosaltres els homes són els que tenen que fer la falla, tenen que fer les activitats, i les dones tingueren que anar, que jo sàpiga, una falla, anar al juzgat i denunciar-ho perquè no podien tenir una activitat en les falles. Una cosa tan valenciana com sobre les falles. Però, en fi, ja crec que ja ho ha dit tot. Carles? Vinga, Carles. Gràcies. Jo no soc tan pessimista. Si vegem, per exemple, ja que estem parlant precisament del moviment feminista, recordeu les mobilitzacions que ja eren fa uns anys, massives, i jo recorde la presència activíssima de gent jove, activíssima, no? Massiva i activa. I a banda, si mirem un poc la gent que està treballant en les associacions de veïns, m'agradaria que tu certificares el que vaig a dir. En general, n'hi ha gent jove. Una coordinadora que conec un poc de prop és per l'Horta. Per l'Horta és un actiu de gent bàsicament jove, és a dir, la gran majoria, que tenen una formació superior a la que teníem nosaltres en aquella època en quant a la matèria en què estan treballant, i tan activa com estiguérem nosaltres. Per tant, jo ja dic, no soc tan pessimista, crec que és una qüestió de relleu generacional i que més pronto més tard alguna de la gent que avui la veus passiva, en el pas dels anys, aquestes coses que tu has ensenyat acaben donant fruit. És la meva experiència també, per exemple, en els meus fills. Bueno, yo tampoco voy a ser pesimista. Creo que todo tiene unos tiempos y lo que yo creo que hay que es poner, en este momento, y yo hablo por las asociaciones vecinales, ha habido en muchos casos un enrocamiento por parte de las personas más mayores de cara a la gente más joven. No se puede imponer nada, se tiene que trabajar pero todos juntos, mayores, medianos o quien sea. Y eso creo que es lo que hay que hacer. Entonces, de hecho, la Federación de Valencia, y aquí sí que hablo a nivel personal, estoy muy contenta de que las nuevas asociaciones que se están creando son todas de gente joven, que ellos nos aportan una serie de cosas y nosotros también. Entonces creo que yo el futuro lo veo positivo, y lo que pasa es que no puedes decir hay paso, sino que hay que intentar relacionarnos y llegar a acuerdos. Molt bé.
Alguna intervenció més? Allà al final. I després, sí, deixarem un minutet per si algú de vosaltres vol comentar alguna coseta i ja tancarem. Sí, a mi m'agradaria ressenyar que així no parlem de gent jove ni de gent major. Així hem vingut a veure com se farà la València del futur, més que la del passat, perquè la del passat, molta gent que estem així ja l'hem viscut. I el que s'ha dit així és interessant, però ja ho coneixíem, per lo menos, bueno, jo pense que molts. I el que jo veig ara que n'hi ha coses molt importants que se té que treballar en una força que com se va treballar en el passat, per lo menos per el riu del Túria i per coses que hem conegut. I aquesta força, jo sincerament, ojalà que se fera, però no la veig en la força que a mi m'agradaria, ni en els joves ni en els majors. Perquè, per exemple, lo de Nazaret. Nazaret s'ha quedat sense mar i València no l'ha de fer. I jo, cada vegada que vaig a Nazaret i no puc eixir a veure el mar, que me'n recorde quan anava i me banyava allí, jo dic, i això València ho ha deixat perdut. I això València no planteja que se pot fer també cara a l'Albufera i cara a l'ampliació del port. Estem prou, me pareix a mi, potser és una idea que... però m'agradaria compartir-la en esta reunió que acabem de tindre. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies. Farem una altra exposició que serà València 2022-2072 dins de 50 anys i parlarem del futur. Ara ens ha convocat així a celebrar estos últims 50 anys i sobretot la figura de Manuel Sanchis Guarner. Moltes gràcies a tots. No sé si voleu un últim comentari. A mi m'agradaria recordar que quan començàrem en els anys 70 a organitzar un moviment que jo crec que ha estat important, eren poquíssimes. I ara només cal mirar les manifestacions del 8 de març. I no són les manifestacions del 8 de març, sinó que en la societat es parla d'algo que no es parlava. Només aquesta història. I per tornar darrere i un poc el que tu dius de la memòria, jo voldria fer un comentari sobre 3 persones que ja no estan, però que crec que han estat fonamentals en el feminisme i en un poc la història de progrés d'aquesta ciutat, que són Carmen Albors, Olga Quiñones i Trini Simó. Les 3 universitàries, cada una en un espai de la Universitat de València, en dret, en filosofia i lletres, en magisteri. Les 3 ocuparen espais en l'antifranquisme i es comprometeren. Les 3 tingueren una militància feminista, les veiem en les manifestacions, en les assemblees, i ja que has parlat, Carles, de les províncies, en aquell temps que les províncies dia algo diferent, fent una manifestació, jo què sé, una de tantes. I aleshores, clar, qui estàvem allí? Doncs els joves. I per això han passat les coses que han passat i vivim i hem aconseguit coses que hem aconseguit, perquè en aquell moment s'hi lluitaven i els joves d'ara també lluitaran, per el context que esté. Aleshores, les províncies diu una manifestació de mujeres, no sé què, no eran muchas, gritaban bastante, llevaban pancartas y solo había 2 importantes, Trini Simó i Carmen Albors. Les demés no eren, però aquestes eren les 2 que teníem un poc... En un homenatge a elles jo voldria llegir un text que aparecerá en un libro que pronto publicaremos. Digo, las 3 fueron mujeres hijas del feminismo de los años 70. El encuentro con el feminismo radical de los 70 las hizo ir más allá en lo que ya habían sido sus elecciones vitales, sin concesiones y con orgullo de su condición de mujeres liberadas y emancipadas. Sus vidas y sus historias nos pertenecen a todas las que fuimos y somos coetáneas. Molt bé. Amb
amb aquestes paraules no se pot dir més, així que moltes gràcies per haver vingut a totes i a tots i molt bona nit.